encara en el món laboral la dona doncs, segueix tenint un rol molt més secundari, però en el sector precisament tecnològic penso que és menys acusat. De tots els alumnes que nosaltres tenim al Cibernàrium, jo calculo que més del 50% són dones. Per tant, entenc que existeix una inquietud més enllà en l'àmbit professional, en l'àmbit personal, per poder elles també ser una miqueta més coneixedores, no només de la tecnologia, sinó de tots els temes que hi ha al voltant. La inserció, ¿vale?, o la presència de les dones en el sector de la tecnologia, jo crec que és un tema que va més, a més, ens ho estem trobant. És cert que, per exemple, quan jo estudiava informàtica i aquestes, i les tècniques, no?, i les carreres allò de perfil tècnic li feien bàsicament homes, però ara aquesta realitat està canviant. Queda molta feina per fer, tu te'n vas a qualsevol esdeveniment de les noves tecnologies i mires el públic i hi ha molt més home que dona, però sobretot, i que és, jo crec que és el més preocupant i on queda més, molta feina per fer, és a la taula, on qui parla, la majoria són homes. Crec que seria molt interessant doncs, que els infants, els nens, doncs, tinguessin alguna assignatura de programació, i que d'alguna manera qualsevol infant hagués passat doncs, pel que és doncs, per exemple, un petit programa que fes doncs, no sé, resoldre una petita tasca o escriure una gràfica o jo que sé, activar un mecanisme. No? Trobo que això doncs, potser donaria bueno, lloc a que sortissin diguem-ne, més dones doncs, que coneguessin una miqueta aquest entorn. Si ens n'adonem de la necessitat que tenim de resoldre problemes i que els podem resoldre gràcies a la tecnologia, la dona hi vindrà de ple. I després també amb exemples a casa, des de ben petits, no? Quan el típic exemple de que se t'espatlla una joguina i la mare et diu allò d'ara, quan vingui el papa li dius que t'ho arregli. Doncs hem de començar canviant això. I hem de, en el moment que s'espatlla la joguina, el que hem de fer és agafar nosaltres el tornavies i dir, vine, anem a mirar què hi ha aquí dins i a veure si nosaltres ho podem arreglar. Si les persones són dones i estan preparades, doncs fantàstic, i si són homes i estan preparats, doncs també. Jo crec que el que es tracta és que inclús les dones, com ara el meu cas, que jo he de contractar gent, doncs que jo, naturalment, doncs faciliti que existeixi la igualtat en aquest sentit a l'hora de la contractació.